Molt bé, aquesta zona que tenim aquí amb infinitat de dubis, de bumps, això és el pump track, no? Un circuit de pràctica lliure que es caracteritza per poder-lo realitzar sense haver de donar pedalades, sense haver de pedalar. Només amb l'impuls del propi cos mantindrem les inèrcies i jugarem aquí amb les diferents variabilitats, que hi ha 50.000 opcions traçades per realitzar. Aquest pump track d'aquí La Clau permet la pràctica gent amb molt nivell, amb poc nivell i amb iniciació i amb nens, perquè són tots salts petits però que pots anar augmentant la dificultat tècnica a mesura que vas buscant les teves línies. Som-hi, anem a disfrutar-lo!